Com ja ho van fer l'any passat, aquests joves patinadors del Futbol Club Barcelona han estrenat la Bargelona, la pista de gel a la plaça de Catalunya, en una exhibició en què han pogut comprovar les millores respecte a l'edició anterior. Doncs la veritat és que llisca superbé la pista i és quasi igual que la que entrenem nosaltres. En la inauguració, l'alcalde els ha felicitat. Xavier Trias ha lloat iniciatives com aquestes per dinamitzar el comerç i de retruc el turisme a la nostra ciutat. Generar activitat econòmica és bàsic per aquesta ciutat. Hem d'aprofitar totes les ocasions per generar activitat econòmica i aquesta és una, no? I per tant, jo com a alcalde de Barcelona us en dono moltes gràcies. Barcelona vol ser també un centre de shopping internacional per aquest mes de desembre i creiem que amb la pista de gel també contribuïm tant al client de Barcelona com també pel turista de fora d'Espanya també ens vinguin aquí a Barcelona. L'any passat hi van patinar més de 90.000 persones. Aquesta tercera edició obre portes del divendres 22 de novembre al 7 de gener inclòs. L'entrada d'una hora costa 9 euros i mitja hora 7. Això sí, us sortirà a meitat de preu amb els vals de descompte de les botigues dels eixos comercials que formen part de la Fundació Barcelona Comerç. Durant les vacances escolars s'organitzaran cursos d'iniciació per patinar sobre gel i hi haurà exhibicions per donar a conèixer els esports de gel amb la mirada posada a la candidatura olímpica Barcelona-Pirineu 2026.